Nous sons electrònics emergien als clubs de tot el món i Barcelona va esclatar com a epicentre de la cultura electrònica. Aquesta història va passar aquí. Aquí on estem ara, l'any 94, va començar una aventura d'un grup de gent que va anar creant, diguem, afiliats i la ciutat s'hi va anar ajuntant per convertir el Festival Sonar en el que és avui en dia. El Sonar neix de l'inquietud del Ricard Robles, del Sergi Caballero i de jo mateix, juntament amb una espècie d'encàrrec o d'interès per part de la Societat General d'Autors en aquells moments, amb el Teddy Bautista al capdavant, per crear un esdeveniment que aglutinés el que era la cultura electrònica en tots els seus aspectes en l'any 94 i que posicionés aquest esdeveniment com un punt de trobada internacional. De seguida trobem l'aliança del CCCB. Vam estar treballant amb el projecte entre 92 i 94. El CCCB estava construint-se, estava amb obres, i encaixava, jo crec, amb molta valentia per part del Josep Ramoneda, del Jaume Badia, de la Tere Per, de tota la gent que estava en aquells moments aquí a l'equip, de que realment el Sonar podia representar la cultura contemporània de la qual el CCCB després ha estat referent absolut a la ciutat de Barcelona. A la primera edició es va fer a diferents espais del CCCB i utilitzant la sala Apolo per al Sonar de nit. La cultura, diguem, electrònica en aquells moments ja traspassava el fet únicament musical. Estàvem en un moment incipient on la imatge sintètica i real, el vídeo, es començava a barrejar amb les mateixes eines, amb la música, i s'estaven creant novíssimes formes de creació. Nosaltres vam estar amb alguna rave molt ben organitzada a Alemanya, on la música electrònica es posava en directe i es creava una experiència juntament amb tota la part visual molt ben feta, que ens va semblar, doncs, com molt interessant. Recordo, a més, en un dels casos que vam veure Sven Bath, que va ser un dels convidats a la primera edició. Fins i tot el transmusical de Ren, en aquells moments, tenia una part electrònica, doncs, molt potent. França, doncs, ens anava ja per davant en quant a artistes, i van ser maneres d'inspiració. L'any 94 recordo molt el pol del CCCB, on vam instaurar una de les potes importants que sempre he tingut en compte, són el que és la indústria o l'activitat econòmica que hi ha al voltant de la cultura electrònica. En aquell moment, molts segells discogràfics, sobretot. A la nit, Laurent Garnier va participar a la primera edició i ens ha acompanyat al llarg d'unes quantes més. I jo crec que li va obrir els ulls a moltíssima gent de quina manera un DJ podia ser capaç de seleccionar, triar i mesclar música per fer ballar a la gent de la manera en què Laurent ho feia. L'evolució va ser ràpida. Vam arrencar l'any 94, l'any 97 estàvem presentant a Daft Punk. Això ja era un boom. I l'any 95-96 ja vam tenir les primeres actuacions de Richie Hawtin i Jeff Mills, que ja eren uns referents del techno de Detroit, que tenien un recorregut important en països que ens anaven per davant, com podia ser Alemanya, Holanda, fins i tot França. Aquí era novetat absoluta. Hem vist créixer tots aquests edificis que hi ha al costat, hem vist una transformació al Raval amb la qual crec que hem estat partíceps. Jo crec que el Sonar ha portat i aporta un moment de celebració i descoberta. Un moment de celebració perquè el Sonar és una gran festivitat on hi ha molt hedonisme i molta diversió vinculada amb el fet artístic i musical, però vinculat amb la descoberta, amb una descoberta permanent que ens porta a l'utilització dels mitjans tecnològics. Tenim un públic afí que ve amb una confiança cega a descobrir el que Sonar li donarà i li aportarà cada any.